ascensió molt interessant al pic de Certascan. El cim és un mirador estratègic sobre les valls de Certascan i Geroso a l'est i la de Flamisella a l'oest. L'estany de Certascan, situat en un racó de gran bellesa, és el més gran dels Pirineus i la reconstrucció del refugi l'ha convertit en un paratge de visita gairebé obligatòria. A la barrera de Montalto, seguim en la mateixa direcció els senyals de GR pel camí del bosc. Cal guanyar alçada direcció nord. Els senyals es fan evidents. Cruïlla de Llurri. Se segueix cap al nord-est, cercant el riu Llurri i la borda del mateix nom que es deixen a l'esquerra. S'ascendeix per la Coma de Llurri buscant la pista forestal de la Canalada a la vall de Romedo. Cal travessar-la i seguir en direcció nord guanyant alçada. Apareixen les cascades de Certascan. Se segueix recte ascendint per la Coma de la Canalada. Es passa pel costat de l'estany petit de Certascan i ja es veu el refugi una mica més amunt. Es voreix aquest vell i petit estany, deixant-lo a l'esquerra i es guanya la nova graonada. Refugi de Certascan. És una edificació cedida per la FECSA a la FEC el 1975 i reconstruïda el 1997. Està guardat a l'estiu pel guarda Alejandro Gamarra, un home que tracta molt bé els muntanyencs que el visiten. Es continua cap a ponent i als 5 minuts cessa un collet sobre l'àmplia conca on hi ha l'estany de Certascan. Es gaudeix d'una grandiosa vista sobre l'estany. S'ha de girar a l'esquerra per seguir el torrent que baixa des del coll de Certascan. Aquest coll separa els pics de Certascan al nord del de Geroso al sud. Cal pujar en direcció nord per la Tartera, decantant-se cap al cantó de Noarre per trobar un accés millor. I més amunt, directe cap al cim del Rocam de la Carena, fins al pic de Certascan. Thank you.
De tornada tenim diverses opcions. Ens vam decidir per la més ràpida, però que va resultar molt llarga i penosa. Darrere el refugi surt un camí molt ben marcat que ens baixa al bonic estany de Naorte. Més avall, a l'estany Consell, molt petit. Aquí trobem la pista que ens baixa de nou a l'aparcament de Montalto.